avui inaugurem una instal·lació que no està pagada amb diners públics. Aquesta la veurem. Està pagada amb diners privats, amb diners d'una institució, i per tant, però abans ho he dit, el Pere Iberri estarà al servei de tothom, o sigui que l'obren perquè es pugui utilitzar i estigui al servei de tothom. I com que això està aquí a Verdú, no podem sinó donar les gràcies als que l'heu promoguda per a provincial i als que l'heu pagada, que és molt important en aquests temps, i als jesuïtes en general. Us hem de donar les gràcies tots els verdunins, i jo crec que les institucions també, diputacions, consells comarcals o Generalitat, que hi hagi gent que inverteixi diners en aquests temps que estem i per promocionar també el país. Bé, tot això formarà part, aquest alberg, està pensat per formar part, com hem dit, del camí ignasià, i després també, per part dels jesuïtes sobretot, però també amb la col·laboració de l'Ajuntament, intentarem fer això, que hi hagi un enclau dins de la UNESCO com a punt de l'esclavatge, que Verdú sigui reconegut com a punt de l'esclavatge. Això, el Pere Iberri ens ho diu moltes vegades, serà un dels punts, i n'hem parlat en alguna reunió, un dels punts en contra de l'esclavatge, perquè els punts que hi ha per aquí a l'estat espanyol són punts de mercaders d'esclaus, els que explicaven que havien fet els calés mercadejant, que tenen registres de coses i de diners, però en contra de l'esclavatge esperem que Verdú ho pugui ser així també, ens pugi l'autoestima nostra i pujarà una mica més la dels catalans. Bon dia a totes i a tots. En primer lloc voldria dir